Nosaltres estàvem de viatge, estàvem en Granada, ens va arribar la notificació que devíem deixar, o sigui, tallar el viatge i tornar-se'n immediatament. I crec que era dijous per la nit quan ens va arribar la notificació dient-nos que l'endemà matí se'n tornàvem ja. Veure en el mòbil que ens confine, que heu de tornar al col·le ja, el dir això als xiquets i xiquetes va ser un moment molt complicat, el dir vinga, va, replegueu, que anem al col·le, venen els vostres pares i agafeu el material que no sabem quan tornem. Nosaltres vam pensar, que guai, saps, 2 setmanes de vacacions. Me tocaba irme a trabajar de guardia y fue un momento de mucha confusión. Pensar que la meva filla anava a estar tancada durant 15 dies, que en principi s'ho van prendre com unes vacances, ¿no? Van pensar que serien unes vacances. En ese momento muchas preguntas vinieron a mi mente y no sabía cómo respondérsela también a mi hijo porque era el que más me preguntaba. Era la setmana de Sant José i n'hi havia 3 dies dient els xiquets i els abuelos que no s'enjunten. Vale, jo em vaig demanar 3 dies en el treball perquè després era dijous i divendres festa. Espera, parem, treballem, no n'hi ha col·legi, podrem anar a treballar, això... Primers moments un poc què passarà, no? Perquè era tot fora de lo normal. No té res a veure treballar de manera presencial en el centre que fer-ho a casa, òbviament. Aleshores, necessitàvem tindre unes ferramentes de treball digitals que tenim que aprendre a contrarrellotge i implementar-ho també en els alumnes. Es va crear un correu a cada alumne de primària, es va formar al professorat de primària per a que poguera fer videoconferències i per a que poguera fer tasques a través de Classroom i de Drive, i es va fer un horari per a que tots els alumnes de primària sapieren cada dia la feina que tenien que fer de cada assignatura. Jo no podia tindre contacte amb els meus alumnes. Això va ser molt dur. Els meus xiquets tenien 3 anys. I com dones classes, com estàs en ells, com no perds aquest vincul que no volíem perdre i que estàvem creant. O sigui, és que estàvem en març i teníem el vincul creat i ens el van tallar. Això va ser dur. El traslladar els coneixements o les emocions a través d'una pantalla, d'un telèfon, això és molt gelat, no? Perquè tu vens així al col·le i els xiquets només dient bon dia, saps ja més o menys si estan bé, si s'ha passat alguna cosa, i això darrere d'una pantalla o d'un telèfon és molt complicat. Es vam tindre que reinventar, tal qual. Anaven a la porta de casa i dient que volien eixir. Com expliques això a 2 xiquetes que estan demanant-te anar al col·le, anar al parc? La part més dura era el veure que alumnes, que van ser molt pocs, però van haver uns quants alumnes que sí que eren alumnes que estaven tenint un seguiment constant i estaven superinvolucrats, acadèmicament anaves perdent-los. Jo tenia ma mare que estava embarassada i a ella li tocava tindre el seu fill a finals d'abril. I, clar, va passar que se li va adelantar completament i li va tocar a principis d'abril. I, clar, eixa por de sentir que anar soles a l'hospital, no podem fer res, i nosaltres, jo i la meva germana, que es tenien que quedar en casa, no vam poder saber res d'ella fins el dia següent. El pilar fonamental o els pilars fonamentals de l'educació d'un xiquet són família i escola. I ahir es van donar compte que un sense l'altre no podíem anar. Abans estàvem en equips, eixíem més a la pissarra, estàvem en contactes, estaven més materials.
aquest punt de contacte amb l'exterior érem nosaltres, els propis mestres. Aleshores ens importava molt que ells estigueren còmodes i que qualsevol necessitat que tinguérem nosaltres estar ahí día a día per a cubrir aquestes necessitats. Porque hacían clases online, tanto con los nenes de 3 años como los más mayores. Hacíamos lo que podíamos porque los nenes pequeñitos evidentemente no aguantaven i van fer que els xiquets no pergueren la rutina de l'escola. Nosaltres vam ser la rutina per a generar algún tipus d'hàbit saludable, si es posible otorgar ese calificatiu. Creo que lo más difícil fue las videoconferencias, el conectarse y todo eso, porque siempre habían problemas, pero igualmente el centro pues te entendía o siempre estaba atento a lo que te pasaba. I jo pues, estava aixina sense saber què fer, perquè no sabia si ho estava fent bé o mal. O sigui, hores de nit cara a l'ordinador durant el dia amb els alumnes, per les vesprades corregint i per les nits preparant. Siempre intentaban hacer videollamadas para ayudarnos hasta después de clase por la tarde. Como grababa las explicaciones, ¿vale? Nos hacía tutoriales, la niña los escuchaba y de ahí hacía los deberes, o sea, vamos, increíble. Había algunos profesores que nos ayudaban mucho. Ens feien classes online, per exemple, d'educació física. Ens ajudaven enviant correus electrònics als dubtes que teníem en els devers. Has començat a utilitzar les noves tecnologies. Enviaven els deures que tenien que fer els xiquets dia a dia. Lo mejor fue que saqué tiempo para cosas que estando en clase no podía hacer, sino que terminaba los deberes y luego pues podía ponerme a tocar el piano, componer, simplemente sentarme a ver una serie, hacer ejercicio y cosas así. L'oportunitat que vam tindre de conèixer els nostres fills, el ritme de vida que portem, als canvis de xiquets, te'n vas al col·le, te'n vas a la faena, arribes a casa i és tot molt ràpid. Per a mi ha sigut molt satisfactori el vincul que he creat amb els pares i amb els xiquets. Jo si penso en el confinament, jo penso que vaig ser superfeliç, perquè tenia quasi tot el que necessito per ser feliç dins de ma casa. Vam fer un menjador per a pardalets en casa, per veure pardalets, vull dir, i això no ho haguem fet mai, potser si no haguem estat a casa i haguem tingut el temps de mirar com els pardalets miraven. Sobretot, el que més em va agradar, el que més fort m'ha calat, és que els meus fills es van tornar a unir. I això va ser molt bonic perquè Josep va primer de l'ESO y Julia va 5 anys y claro, es molta diferència d'anys. Todo esto tenemos que aprender a ser resilientes, la palabra, ser resilientes y saber salir airosos de los malos momentos. Lo millor del ser humà crec que és que puguem adaptar-se a qualsevol circumstància. Mentre hi ha gent amb ganes i compromesa amb el que és la seva professió, ja pot vindre el problema que siga, no? És una qüestió de mirar endavant. Crec que s'han d'ensenyar moltíssimes coses d'ací i que la vida continua i que no poden paralitzar-se. M'anaria un missatge d'esperança, de dir, bé, ja queda poc per a tornar a abraçar-nos, per a tornar a fer patis junts. Tots teníem una vida abans i ara és diferent. Però és diferent, però potser és millor. Antes potser viatjaves més i tal, però els qui tenies que tindre prop no els tenies. He après que sobretot n'hi ha que tindre paciència i a valorar més el temps amb la família. Pues lo primer que faria seria llevar-me la mascareta, cridar a tots els meus amics, anar-se'n a alguna gelateria, menjar moltes coses. Estar amb la meva iaia, abraçar-la. Pense que l'únic que podem fer és intentar trobar-li la part positiva a tot el que ha passat. Que hem pogut i que tornaríem a fer-ho, aunque afortunadament anem pel bon camí i lo normal és que això s'hagi acabat i que poquet a poquet tornem a la normalitat.